morning! Hola, què tal? Soc Jordi Galo i avui vos vull parlar d'un dels programes més bojos que tenim en Posta Ràdio. Quin programa és aquest? Gràcies per fer-me la pregunta, se nota que ets una persona amb inquietuds. És La Xafarderia. I de què va La Xafarderia? Bueno, continua fent preguntes intel·ligents, m'agrada. La Xafarderia és la tertúlia on parlem de tot menys de lo que importa. Parlem de Gran Hermano, de Supervivientes, de La Pantoja, de lo que fa Pepito i Menganito, de lo que ha passat aquest matí. Els nostres tertulians, que crec que han sigut més de 20 tertulians que han passat per aquesta taula, s'han vist obligats a jugar a tot el que nosaltres els hi proposàvem. S'han disfressat amb perruques dels bazars que tenim per aquí al costat per fer el Tucara me suena che, que és el Tucara me suena d'aquí de les nostres terres. Hem estat en tertúlies amb el braç aixecat a veure qui era l'últim que el baixava. Hem fet el nostre passapalabra, però jo parlant bé. I moltes coses, moltes, aquí a la 87.8 de la FM en Posta Ràdio, La Xafarderia. Més de 20 anys parlant per a no res. I ara me'n vaig per allà.